Bon dia, som a Bellver. Acabem de deixar a l'esquena el refugi del Serrat de les Esposes i anem a fer alguna ruta per aquí, corrent, caminant. Així podeu veure aquest paradís. Farem Moixeró, Penyes Altes, són cims emblemàtics de la Cerdanya, però avui fem una cosa diferent que no he provat i no sé com quedarà, i és la perspectiva de vídeo. A partir d'ara, aquest vídeo serà un vídeo en primera persona. Què vol dir això? Que veureu el mateix que jo veig. És a dir, 3, 2, 1... Pum! Aquí ho tenim. Primera persona i anar fent. Us aniré explicant. No sé si esteu veient alguna cosa. Espero que sí, però no he fet cap prova abans. I aniré canviant una mica la càmera, perquè no sé si es veu molt al terra o molt al paisatge. Però bueno, anem fent. Mireu, per la sortida d'avui portem dos soft flasks de 250, tres gels d'aquests, power bar, i tres gominoles d'aquestes, Decathlon. I mireu, anem just allà dalt, Penyes Altes i el Moixeró darrere. Let's go! I comencem a pujar per la pista. Això és recorregut de Cavalls del Vent i mireu, està tot bastant humit i moll perquè ha plogut bastant aquests dies. Itinerari de la Batosa. Pi roig, pi negre, avet. Està tot molt verd, eh? I mireu, són boscos que curen les substàncies organolèptiques i bioquímiques que desprenen els arbres madurs, i en especial les coníferes, tenen propietats beneficioses per a la nostra salut, com la millora del sistema immunitari i la disminució de l'estrès. Ja sabeu, eh? Pam! Ara farem un camí que va fins als avets monumentals de les Bagues de Riu. Ja veureu, és un camí molt xulo, i al final hi ha un avet supergran. I aquí el tenim, eh? Pam! Voltant del tronc, 4 metres. I aquí tenim un altre, 4,11. I ara, baixada, una mica, per tornar a agafar el camí. Opa, està inclinat el terreny, s'ha de vigilar. I ara ja seguim pujant, direcció Moixeró. Déu-n'hi-do això com puja, eh? I ja hi som, eh? Allà tenim Moixeró. I mireu, uah, anem cap allà. Fuà, mireu que èpic. Fuà. Vistes guapes. Està superverd. Fuà. Aquí tenim un refugi. El bo d'aquesta zona és que hi ha aigua tot arreu i aquí pots aprofitar i tirar aigua. I ara què, li fotem o què cap al Moixeró? És just allà dalt. Hi ha un camí que va per allà, però crec que fotré tot recte cap amunt i ja està, tu. I mireu això literalment amb les mans. De la pujada que fot, això. Uah. I mireu allà el Pedraforca i les vaques. És una postal, allò. Pam! Vaya postal. Espectacular. Fua, venim d'allà. Èpic. Moixeró, 2.091 metres. Mireu, mireu. Cadí, Pedraforca, rasos, Bagà, la Tossa allà darrere, Penyes Altes. Hòstia, que èpic. Mireu què tenim per aquí, eh? Feia temps que no l'utilitzava i avui que no feia vent dic, pam, s'ha de treure. Em juguem. Pam. No té gaire bona pinta això, eh? Què passa, tu, ara?
Uah, planos èpics, eh? Ara us veureu. Anem direcció Penyes Altes de Moixeró. Bueno, s'ha quedat un bon dia. Aquí hi ha una zona aquesta una mica tècnica, de baixada també. Però bueno, si segueixen les indicacions, és fàcil. I aquí una mica de cordes, però bueno. Tampoc són molt necessàries. Bueno, ja arribem. Estàvem allà al Moixeró. Penyes Altes. Cerdanya. I marxem perquè tinc gana. Buah, quin bon dia, eh? Pam. Ja comencem a baixar i cap al refugi, que ja es fa tard. Tinc gana, he de veure el Tour i he de veure l'Eurocopa i anar fent, i encara queda. Pim pam. Hòstia, tenim cua, eh? Iep! Mireu allà al fons. Oh, oh. I més aigua, eh? Oh. La vaca també vol aigua, o què? Hòstia, sí que vol aigua, sí. Ai. Adéu, vaca. Per cert, heu de ficar like al vídeo perquè porto 4 hores corrent amb la càmera al cap, que em pesa, que flipes, i no me l'he tret, en cap moment. Prou còmode, tu. Potser m'ho penso de fer alguna cursa i tot així, però bueno, ja veurem com han quedat els vídeos, perquè si el primer vídeo ha quedat malament, tots han quedat malament ja. Espero que no. Està guapa aquesta baixada, eh? Bueno, ja baixada, al final baixo per on he pujat, així vaig més ràpid i ja està, tu. Quin dia. Quan arribi i baixo us dic quilòmetres, però guapo, guapo. No n'he fet gaires, crec, per això. Però bueno, i ara hi ha pista a estirar una mica les cames i a descansar. Bueno, i aquesta pujada alguns la coneixereu, els que heu fet l'Ultra Pirineu, perquè això és el quilòmetre 30 més o menys i va fins al refugi, que hi ha l'avituallament allà. Doncs res, aniré acomiadant el vídeo ja perquè ja he acabat. Han sortit 16 quilòmetres i mig, 2 hores 38. He anat, ha sigut bastant passeig, algunes zones corrent, però prou bé. I doncs res, ara a descansar. Fins la propera. Adeu.